Va ser a l'anterior comissió, o sigui que fa un mes, i durant aquest mes hem fet allò que ens vam comprometre a fer, que és reunir-nos amb els directors i amb els equips dels principals programes, on hi podia haver aquesta situació que vostè apuntava fa un mes, i els hi hem traslladat el que es va dir a la comissió aleshores presencial, en línia de que hi hagi aquest zel, aquest rigor en aplicar el llibre d'estil. I aquí segurament, i arran de la resposta del director de televisió a la pregunta anterior, hi hauria el motiu de discrepància o interpretació, que és fins a quin punt algun dels col·laboradors de la ràdio i de la televisió que s'expressen en castellà no són genuïns o no són insubstituïbles o no són uns perfils que pel fet de que si no ho fan ells, aquell talent o aquella aportació que fan en els mitjans públics no la faria ningú més. I en aquest sentit sí que hem posat l'accent. Nosaltres tenim a Catalunya Ràdio gairebé 800 col·laboradors, comptant tots els programes de les 3 emissores que tenen col·laboradors, i crec que no es poden comptar, no superen els dits de 2 mans els que s'expressen en castellà. En el punt en el que estem de temporada, jo crec que seria un missatge contraproduent el d'acomiadar o rescindir contractes de col·laboració que s'assignen per tota la temporada, i això arriba fins a juliol del 21, a col·laboradors o tertulians que s'expressen en castellà. Jo crec que seria una pèrdua per Catalunya Ràdio prescindir de perfils com, per exemple, John Carlin, i penalitzar que pel fet que s'expressi en castellà el suplement no pugui comptar amb el seu talent, no? O Juanjo Sáez en el cas de l'Estat de Gràcia. En aquells que són tertulians d'actualitat hem fet l'esforç, i fa uns mesos o la temporada passada n'hi havia molts més que, per exemple, entraven des de Madrid en castellà. Ara només en tenim una en el cas del Matí de Catalunya Ràdio. I, per exemple, tenim el Roger Pi de Cabanyes, que ve a dir el mateix que et diria algú que ho fes en castellà, però que ho fa en català perquè és periodista de l'Agència Catalana de Notícies a Madrid. Per tant, hem fet aquest esforç de que en el context de fa uns anys potser primàvem, i aquesta flexibilització sí que hi era, perfils que fossin no catalans i que s'expressessin en castellà, i ara els hi demanem que ho facin en català, i si no pot ser així, prioritzem perfils que parlin en català o que siguin catalans.